L'alcalde de València, Joan Ribó, ha presidit l'acte de presentació de l'estratègia de la Missió Climàtica València 2030. Esta cita ha aglutinat avui al Saló de Cristall de l'Ajuntament a tot el teixit social, econòmic, emprenedor, cultural i institucional de la ciutat. Aquesta trobada té l'objectiu de sumar voluntats diverses envers l'acceleració de la neutralitat climàtica de la ciutat en l'horitzó 2030. L'Ajuntament ha implicat entitats de l'ambient públic, privat, universitari i de la societat civil que avui s'han compromès a col·laborar per aconseguir que València siga una ciutat climàticament neutra abans de 2030. A més de sumar-se a la xarxa de les 100 urbes europees que guiarà a la resta amb el suport econòmic de la Comissió Europea en polítiques mediambientals. Les ciutats concentrem tots els problemes vinculats al canvi climàtic: mobilitat, consum d'energia i recursos, generació de residus, pol·lució, creixement continuat. Però alhora som els grans espais d'oportunitat on implementar solucions. Vos posaria un exemple valencià. Tinc la satisfacció d'indicar que València ha estat la ciutat espanyola, la gran ciutat de les grans ciutats espanyoles, que més ha aconseguit disminuir durant 2021 el nivell de contaminació tant en òxids de nitrogen com en partícules sòlides, PM10. Les polítiques que hem començat a fer de mobilitat, etc., van donant els seus fruits, i són fruits molt importants. L'alcalde de València ha indicat que es tracta del projecte d'una generació i ha anunciat que divendres formalitzarà la presentació de la candidatura per formar part de la xarxa europea de ciutats que seran climàticament neutres abans de 2030.